i vaig a recitar un poema de Montserrat Abelló. Desembasto els anys, que damunt del cos s'han tornat cuirassar. Em miro al mirall i no veig altra cosa que aquesta pell, que se m'adhereix com un guant destenyit, que dut massa temps. Però em queden els ulls, i sé que dins d'aquest cos encara m'hi corre ben roig a la sang. Ara recitaré 8 de març de Maria Mercè Massal. Amb totes dues mans, alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Herbes de les dones que cremaren ahir, farem una foguera amb l'estrall i la por. I acudiran les bruixes de totes les edats, deixaran les escombres per pastura del foc. Cossís i draps de cuina, el sabor i el blauet, els pots i les cassoles, el fregall i els bolquers. Deixarem les escombres per pastura del foc, els pots i les cassoles, el blauet i el sabor, i la cendra que resti no la canviarem. Ni per l'or ni pel ferro, per certes ni punyals, sorgida en la flama, sols tindrem ja la vida, per arma i per escut, amb totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la història, com una aura de joia entorn el nostre cos, i plourà, i farà sol, i dansarem a l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. Vindicarem la nit i la paraula dona, llavors creixerà l'arbre de la llibertat.